bueno.
Santíssim Corpus Christi, de la Festa Grossa, y en nom del Cabildo i el Consistori Municipal, com a capellà de les Roques, us convide a tots, habitants i forasters, a participar de la més gran demostració d'identitat cristiana acompanyant el cos del nostre Senyor Jesucrist. Per això, us convide a tots a la nostra processó que avui, a les 7 de la vesprada, eixirà des de la porta dels apòstols de la nostra catedral. Que les roques i les danses inicien en antelació el recorregut tradicional. Els balcons i les fronteres s'encalanen al pas de la nostra custòdia. Els personatges bíblics facin catequesis en el carrer. I les institucions civils, militars i eclesiàstiques acompanyen a la nostra custòdia en tot el recorregut. Per supost, poble de València, no vos oblideu de gozar, de fruir, dels cants, de les flors, de la devoció i compartiu tots junts la festa més gran de la nostra ciutat, la que tenim ací, la nostra festa grossa, la del Corpus de València. Que Déu vos beneixi, catedral.